Parlem de retenció de líquids. Notes tibantor a la cintura o inflor al ventre? Avui et proposo un experiment amable per sentir-te més lleugera. Pensa en un rierol. Quan el flux és suau i constant, el que s'obre marxa sol. Així entenc la retenció de líquids, aigua que el cos guarda quan el ritme no ajuda. Sovint no és greix, és retenció per massa sal i hidratació desendreçada. Reduir sal i posar ritme pot ajudar, però si persisteix, parla amb el teu metge. La regla 2 més 2 més 2 és un hàbit de ritme, no una prescripció de litres. 2 gots en despertar, 2 moments fixos, mig matí i mitja tarda, un got a cada moment, 2 pauses de consciència, abans de dinar i de sopar, si tens set, 2 glops lents. Comença suau, 2 gots al matí, brou vegetal baix en sal a mig matí. I plat verd, api, julivert, cogombre, a cada àpat. Patrons vegetals s'associen a marcadors inflamatoris més baixos a llarg termini. El teu cos no falla, el que demana és equilibri. Observa com et sents i adapta-ho al teu dia. Si la inflor no cedeix, consulta el metge. Pots preguntar-te, beuré massa aigua? No va de més, va de ritme. No va de diürètics, va de desinflamació vegetal. Si t'agrada el que t'explico, escriu-me lleugera per missatge directe i t'envio la guia 2 més 2 més 2, la recepta del brou baix en sal i un control de validació de 7 dies. No ho facis sola, fem-ho plegats.